El Consell Municipal de la Fira de Sant Isidre de Castalla ha dissenyat un calendari de treball amb l'objectiu de potenciar i impulsar aquest esdeveniment tan important per al municipi. El Consell, que té funcions consultives i de participació, és complementari de l'Ajuntament i es va reunir el passat dilluns. Aquest any, la Fira celebrarà la seva 28a edició durant els dies 13, 14 i 15 de maig, després de 2 anys sense aquesta activitat per l'impacte de la pandèmia de la Covid-19. Hemos pasado 2 años en que no hemos podido organizar la feria. Eso nos ha roto mucho el plan que teníamos cuando se inició esta legislatura del 2019, porque teníamos un plan trazado para un relanzamiento de la Feria de San Isidro. De todos es conocido de que nuestra feria, que lleva ya pues, aproximadamente creo que son 27 ediciones, estaba necesitada de un relanzamiento, de un apoyo, de una reorientación en sus servicios, en sus productos, en todo lo que se ofrece, en sus ubicaciones. Y en ese sentido nos conjuramos el equipo de gobierno en junio del 2019, cuando se inició esta legislatura, a que íbamos a darle un cambio sustancial a la feria. No ha sido posible por los 2 años de pandemia, pero ahora retomamos el tema. Volem donar-li un gir a la fira, un gir en contratar millors qualitats en el que és de productes, en el que són d'expositors i, sobretot, donar-li altre volum a el que és la Fira de Sant Isidre. Conforme ha dit, han tingut una primera reunió en fer un consell de la Fira. Anem a dissenyar un calendari per a potenciar el que és l'event de la Fira de Sant Isidre i, conforme ha dit, que seran els dies 13, 14 i 15 de maig. Ja s'ha celebrat la primera reunió del Consell i aquest ens es reunirà 4 vegades a l'any per tal de poder organitzar aquest esdeveniment comercial de la millor forma possible. El famós mercat medieval continuarà estant en aquesta fira, així com el motor, però comptaran amb nous proveïdors i expositors per a la nova edició. Tenemos que tener en cuenta de que no solo participamos los que estamos aquí de comparecientes, hay más gente que va a participar en la organización, técnicos de aquí del ayuntamiento, otros compañeros políticos van a participar en la organización de este evento, pero sobre todo yo destacaría, además del órgano participativo que ha explicado el técnico de Patrimonio y Ferias, también sendas mesas de trabajo que se van a organizar para reunir a involucrados de distintas áreas que van a participar en la feria. Aparte de eso, vamos a contar con la inestimable colaboración de gente que ya tiene experiencia en otras ferias de referencia de la provincia. Con ello, esperamos dar un impulso nuevo a la Feria de San Isidro. Es un organismo, un órgano que se va a crear para impulsar un poco más la Feria de San Isidro y, sobre todo, a favorecer la participación de agentes sociales que no estan en un primer moment o abans estan integrats. No? És a dir, en aquest sentit tenim representants d'associacions culturals, representants dels empresaris de la comarca, de l'associació de tallers, que com tots vostès saben són els que van impulsar la fira ja fa 30 anys. També hi ha representants dels grups polítics que es troben en l'oposició, i dels grups polítics que encapçalen l'equip de govern. El que es busca en aquest òrgan participatiu és que la gent social, la massa social, pugui aportar idees que moltes voltes des d'ací o millores o no han caigut o no hem pensat, etc. No? Des del Consistori Castellut han afirmat que es tracta d'un repte important ja que s'ha de conviure amb el virus i poder organitzar la fira. Esperen que la Fira de Sant Isidre en aquesta edició marque un abans i un després.